Si no apostem nosaltres per nosaltres, no apostarà ningú. Ens hem d'estimar, hem de mostrar i hem de ser nosaltres qui ensenyem què és el que fem al nostre territori. Jo no sabia que hi havia espàrrecs aquí i, ostres, m'he quedat al·lucinat i llavors he dit, a partir d'ara jo només faré servir aquest espàrrec o el de Gavà quan és fresc, perquè allà no el venen envasat. Aleshores, territori. Si estic a la Terra Alta no he de comprar espàrrecs a Navarra, els he de comprar aquí. Si tinc cabrit com el que menjarem després, hem de menjar cabrit d'aquí. Perquè darrere hi podem ficar tot un relat que a l'hora de vendre-ho crearà una història i la gent se sentirà part d'aquesta història, d'aquest territori. En canvi, si jo vaig a menjar a casa d'algun dels restaurants que hi ha aquí i hi ha un cabrit o un corder que ve de Nova Zelanda, no em poden explicar cap història. És aquesta roda, l'storytelling que nosaltres diem, de quan jo vaig a un lloc, jo vull territori, jo vull sentir què hi ha aquí, perquè m'explica moltes coses, m'explica com sou vosaltres, com és el territori, com és el clima i com mengeu, que mengeu superbé. Aleshores, jo com soc un tio molt agosarat i vaig dir, saps què? Anem a fer receptes. Intentarem fer-les totes, hi ha algunes que les hem començat a fer abans, però si no, no arribàvem, però farem receptes molt divertides i molt xules on l'ingredient protagonista és l'oli d'oliva. Quin oli d'oliva? Sí o no? Aleshores, és el mateix. Si tenim un oli tan espectacular, per què fem servir a vegades olis que no són d'aquí? No sé, això és com... Ara serà una mica bèstia, això és com irte con la querida, no? Hòstia, o el querido. Vull dir, si jo tinc el millor oli del món... Bueno, si val la pena, però normalment amb els olis... Normalment amb els olis no val la pena. L'altre, allò cadascú... Que bo. Aleshores... És un oli extraordinari, l'empeltre té aquesta particularitat de ser un oli molt més aromàtic, molt més... Té un punt d'espècies, l'arbequina és com... Soc l'arbequina, saps? Un oli potent, i sobretot quan és nou és... Uah! Per cuinar no és tan... És un oli que per cuinar ja ha de ser un oli vell. Vell, vull dir, al cap d'un any que ja s'ha relaxat, que no és aquella exuberància, l'arbequina és un oli que a mi m'agrada per cuinar. En canvi, l'empeltre és un oli que des de l'inici, des que és jove, ja per cuinar a mi m'agrada molt. Té aquella particularitat, té aquells tons una mica com de pebrot picant, és molt afruitadet, és un oli que es presta molt a tot. Doncs començarem amb els plats més fàcils, que són el d'espàrrec amb olivada. Em pots portar un plat bonic? Sí. Sisplau. Aleshores, aquí ja hi ha una cassola que està en marxa, que és una recepta del segle XV, que és un picadillo de corder, que és un guisat de cabrit, en aquest cas, nosaltres li diem corder a Lleida, però és un picadillo de cabrit, que és un estofat, però en aquella època no hi havia patates. I les patates que arribaven es donaven als porcs, perquè allò creixia sota terra, ho feien uns tios que no eren cristians i anaven amb taparrabos, van dir, hòstia, això segur que no és bo. Però aquí vam tindre un cuiner molt agosarat, que va ser el Rupert de Nola, que va ser el primer a introduir una mica de tomàquet a dintre de les receptes, i és el primer guisadet amb tomata. El que passa que en comptes de patata porta pera, poma, carbassó i tòfona. Ara ho deixem aquí fent xup-xup, ja sentireu l'oloreta. Llavors, la primera recepta que farem és espàrrecs amb olivada, crostons de pa i crema d'oli. Són receptes ràpides i una utilització diferent de l'oli. La crema d'oli el que farem serà una espècie de maionesa, però en comptes de fer servir ous, en aquest cas, hi ficarem aigua fava, que és l'aigua del cigró. Quan coeu el cigró, aquella gelatina que queda, allò té les mateixes propietats que la clara d'ou. Té el mateix nivell de proteïnes i tot això, i quan emulsiones fa com una maionesa. Aquí què passa? Soc al·lèrgic a l'ou? Cap problema. És estiu i estem a 40 graus. Salmonerosis? Cap problema. O sigui, tenim dos avantatges i traiem un producte, normalment aquests sucs se'n van a la pica. Doncs no, els recuperem i els fem servir per això. Ja veureu que és super senzill. I un altre producte que tenim per aquí, per les terres
del sud i que m'encanta, que és la garrofina. La garrofina ve a ser com una goma, no, com un pegamento, más o menos. I fa aquesta acció de pega quan emulsiones i li dona certa textura. Perquè estem treballant amb agar-agar, estem treballant amb espessants, la capa, el yuzu, tot això, i hosti, aquí tenim la garrofina, que és nostra, no? I a part no dona gustos, que és el que m'agrada. Llavors començarem fent aquesta maionesa, crema d'oli, m'agrada, queda més bonic, farem una crema d'oli, és un quart de litre d'oli d'oliva, 60 grams d'aigua fava, que hi ha aquí, 3 grams de pebre, 6 grams de garrofina i 3 grams de sal. La sal ja li he posat a dintre, vindrem aquí i ja veureu que és superfàcil. Aquí baix, Veieu que ja emulsiona com si estiguéssim fent un ou? A mi m'agrada posar-li 2 o 3 cibronets sempre, que sempre li dona el gustet. Per si sol ja emulsiona, ja lliga. I quan li fas entrar a l'oli, el que fas és l'acció d'emulsió com si fessis un allioli. Tenia un d'obert per no obrir-ne un altre aquí. Sentiu l'oloreta ja o no? Sí. En aquest cas, la cocció l'estem fent amb hidromel. En comptes de posar-hi vi blanc i tal, li posem hidromel. I quasi bé no porta sal aquest guisat perquè el vi blanc, els licors, com a norma general, quan van reduint ja tenen certa salinitat i acidesa. I com la sal era tan cara a l'edat mitja, doncs la feien servir a comptagotes. Anem emulsionant. El que sí que veureu que queda al principi, dius, ostres, m'ha quedat una mica líquid. S'ha de posar a la nevera perquè l'aigua del cigró el que fa és, en fred, agafa més textura. I després ja no la perd, a no ser que la forcis a molta temperatura. Però veieu, ja és una emulsió superxula. I aquí el que notarem al 100%, a l'ou què passaria? Sempre té aquell gustet d'ou que està bé, la maionesa. Aquí és neutre, té el punt de cigronet, però és super neutre. Veganos, també, podeu menjar-ne. I dona el pego. I pots explicar tota la història. Quina concentració, El bo d'aquest és que no es talla. Bueno, depèn de la quantitat d'oli que posis. Vale, veieu, queda una miqueta més cremoset i ara el que farem serà posar aquesta garrofina, que són 6 grams, vale, bàsicament. Això em fa por. Així. Vale, posem. Ara us passaré un platet perquè veieu com és la garrofina. És un texturitzant. A més, ara s'està treballant molt amb la garrofina com un superaliment, Això que la col cale, la no sé què i tal. Nosaltres tenim la garrofa, que és un superaliment. I a nivell de proteïnes és bestial. Posarem una miqueta més. La garrofa? Sí. Sí, és la garrofa, és molt... Això és processat, Vale? Però, bueno, igualment... Exacte, seria massa bèstia. Per això la garrofina és aquest midó, que... Veieu ja quina textura més guapa ha agafat, això? I aquí s'expressa 100% l'oli. Gràcies. Moltes gràcies, Eva. Veieu? Té una textura cremosa i quan la posem al plat es quedarà allà, clic. I teníem els biberons.
Podeu fer en biberó, podeu fer amb cullera, com vulgueu. A mi m'agrada aquestes coses que tenim els cuiners, però perquè veieu com queda de textura. I el que us dic, quan ho deixeu a la nevera, ho deixeu mitja horeta o així, llavors quedarà més pres. I ara m'interessa que quedi així, aquesta crema, una crema d'oli. A veure, voleu tastar o què? A veure... Ai, ai, ai... El pastelero. Què tal? Notes l'oli? Sí, és el primer que notes. L'oli. Si ho féssim amb ou, primer ens vindria l'ou i després vindria l'oli. Juguem una mica? Si mengéssiu els espàrrecs amb una crema d'oli, l'espàrrec té aquell gust més suavet, la crema d'oli és oli, aquí què jugaríem? Amb algo picant, amb el cacao, amb una 100% d'arbequina, amb all, o barrejaríem? Cítric i picant. Cítric, vale, picant, va. Aquí n'hi ha una que és empeltremadura, que deu ser com potent, no? O voleu jugar amb la de cacao? Cacao? Vinga. El productor de l'olivada, que és Ah, sí? allà baix. Estic flipant. M'encanta. Ara, no, per això. El pa el tenim? Mira, tenim les coques i ara et porto el pa. Vale, perfecte. Si em pots fer uns dauets de pa? Vale. I així ja això. I ficarem els espàrrecs, a veure, que xulos. El productor dels espàrrecs hi és també o no? No? És que m'encanta, fins i tot m'encanta l'estètica, és que és molt xulo. Vull dir, la cuina, sobretot en els restaurants, mira, ahir parlàvem amb Eva, és una feina molt bèstia. El que s'ha és sistematitzar els processos i buscar receptes guais, fàcils i bones, però centrades en el producte local, sempre. Dius, hòstia, és que estic aquí i no tinc res. Vale. Llavors et compraria que anessis fora, però quan ho tens tot, per què has d'anar a buscar coses que això? A veure, anem a veure com... Sí, espera't. Que el primer sempre és el més punyetero, I el que us deia, ara farem un plat super senzill, super bonic i super ràpid. Vale, guai. Quin pa. El pas d'aquí de la fatarella. Ja es veu, ja. M'encanta. Llavors, al final, podem fer les coses amb carinyo, amb certa estètica. Què tal? Quina olor. Tinc alguna per aquí? Com està? Aquí. Llavors anem a fer que sigui superbonic. Farem uns punts de crema d'oli. Vale, veieu que xulo? Quina textura més maca? I ara veureu, aquells plats que fem a vegades als xefs, hòstia, com s'ho ha currat i tal, ja veureu que és fàcil. Això ho pots fer amb qualsevol maionesa que tingui certa textura o qualsevol crema. Vale? Vale. Llavors, hem dit la picant. M'has portat la cullereta al final. He portat una forquilleta. Vale. T'he deixat una forquilla. Perfecte. Te la vaig a buscar. Sí, 2 o 3 culleretes petites. Llavors, ara posarem una mica d'oliva aquí. Aquí. Vale. O sigui, ha fot una olor increïble, Pica molt o què? Suficient. Suficient. Mana, es veu bé? Em poso més cap aquí. Vale, la garrofa és el garrofer. La meva padrina, pobreta, té 98 anys. I diu, vaig passar més gana. I dic, i què menjaves, padrina? Diu, garrofes, que diu, anàvem amb el tren
saltàvem del tren per agafar les garrofes, i després quan tornava al tren, tornàvem a pujar al tren, i dic, però us les menjàveu crues, no? Diu, arribàvem a casa ja sobre l'estufa, i quan s'inflaven, ens les menjaven, i ara li dic, no, fem servir farina de garrofa, i diu, calla, que allò és per quan tens gana. Sempre s'hi ha fet xocolata. Pobret, sí. I ara fan una cervesa, els de Creo, em sembla, o la cervesa que fan de garrofa, aquella tan xula. Ara està molt de moda, i es paga molt bé. Llavors, ara jugarem, doncs posarem... És que està cap allà. Ja veieu que és un plat senzill amb dos elements, bueno, amb 3 elements, i això seria doncs, un plat de restaurant guapo. I, com no, jo hi posaria una mica d'oli, i amb pocs elements, espera, posarem això, que si no després, cap aquí. A mi m'agrada molt buscar sempre que hi hagi cert volum. Està guapo, eh? Està xulo, eh? Ara ha d'estar bo. Ara ha d'estar bo. Doncs aquí tindríem el primer plat, i posaríem uns crostonets de pa, també. O sigui, això és per quan tens convidats o... Jo sempre dic que cuinar-se per un mateix és superimportant, però quan venen a menjar al restaurant o venen a casa o tens convidats, perquè jo el restaurant me'l prenc com si vinguessin a casa. Jo quan ve la gent a casa jo els vull cuidar superbé, no? És aquella cosa... Con los de casa ho fem al revés, però els volem atendre com un restaurant. Exacte. Per això que és important sempre cuidar-nos i estimar-nos a través dels plats. Doncs aquí tindríem un plat senzill, heu vist, espàrrec, aprofitem una aigua que llençaríem normalment, i aquesta maionesa ens duraria 3-4 dies a la nevera sense cap tipus de problema, de dir, hòstia, és que la salmonerosis, que fa calor, que no sé què, doncs no passa res, a tope. Ja hem fet el picadillo, i ara el que hem de posar, per acabar-ho de tindre ben rematat, són les pomes i les peres. En aquest cas he portat unes pomes que són unes pomes del Baix Llobregat, que li diuen Aurèlia. És un tipus de poma que només fan aquells pagesos i van recuperar la varietat, i és com glaçada, saps allò? Però té aquella textura i té aquell gust de... Saps les gominoles, aquelles que tenen forma de poma? Saps allò? Que és una mica guarrindongo, però que d'això... Doncs té aquell gust. Jo sempre penso, dic, segur que el que va fer les gominoles deuria anar pel camp, deuria menjar-se aquesta poma i deuria dir, uau, he de fer alguna cosa. I va fer les gominoles de poma. Però és molt xula, ara veureu, quan la talli, com d'això. Aleshores, jo veient tot això estic aclaparat. Jo vinc de la zona del Prepirineu de Lleida, tinc un accent de Barcelona que t'hi cagues, això sí, però perquè vaig néixer per casualitat a Barcelona, aquestes coses que passen, i el que passa, jo ara fa 2 anys que ja estic visquent allà dalt, a casa dels padrins, i clar, he anat descobrint tot el que tenim, i allà hi ha una noia que té un hostal, que és a Santa Maria de Meià, la Maria Jesús, i em va demanar ajuda, diu, Sergi, jo és que vull fer una evolució, ets l'única que tens hostal a tot el poble, tens hort, et cries gallines, et fas la llet, vull dir, és com un cercle tancat. El que passa que comprar el cor de no sé on, i durant 2 mesos la vaig estar formant, i vam anar a l'arrel de la cuina del Montsec. Vull dir, estem al Montsec, identificar, anàlisis, identificació, productors,
i després fer una cuina tradicional, que és el que jo busco quan vaig a Santa Maria de Meià o vingui aquí, a no ser que vulguis fer una aposta com a autor per una altra cosa, que aquí és un d'això, però no tothom pot ser autor. Vale? Aleshores, quan tu estàs en un lloc tan meravellós com Santa Maria, la Fatarella i tot això, has de buscar aquest discurs, no? El que deia, tu, Maria Jesús, hem de fer una cuina que tingui aquesta mostra del que és el territori. Vam treballar i ara té 2 mesos de llista d'espera. Per què? Perquè he apostat pel territori. Perquè quan vas allà t'expliquen una història. I la gent repeteix i repeteix i repeteix, i no només això, és que ara ja necessites 2 mesos per anar, i dic, tiets, com el bulli, saps? Una mica. Però per què? Perquè va endreçar, va treure la palla, no, és que, Sergi, volen còctel de gambes. Dic, bueno, jo al Montsec, al riu Segre, no he vist una gamba a la meva vida, saps? Diu, ja, però peix tampoc. Dic, bueno, però el bacallà té un punt històric, no ve d'aquí, però històricament és el peix més menjat des de l'edat mitja. Doncs aquí li podem trobar un discurs. Era el peix de secà. Ara ja estem treballant truites de riu, que venen del Pallars. O sigui, has de buscar aquest territori i després estem en un lloc on no tens una competència molt bèstia. De dir, hòstia, clar, és que com a Barcelona, que al mateix carrer hi ha 35 restaurants, una sobre l'altra, i allà tens una competència i sempre has d'estar com... No, aquí tens competència, però t'és més fàcil diferenciar-te, crear un discurs, crear una idea. I això és el que jo, com a norma general, sempre faig quan vaig a ajudar a restaurants, crear-los la idea. Si ets especial, explica-ho. Si tens una cosa que és única, explica-la. Perquè no és vaig a cuinar i ja està. Vaig a explicar el territori, vaig a explicar els productors. Són superimportants. Però si no, al final cuinarem igual aquí, a Barcelona o a Tombuctú, perquè farem servir la mateixa olivada que fa una sola empresa. En canvi, aquesta és la nostra. Hem de sentir-nos tribu. Bueno, jo m'enrotllo molt, sempre ja ho saps. Parla, tranquil. Parla i cuina. Ja, però és que paro, llavors em començo a enrotllar. Ets home, Vale, veieu? Veieu que està glaçada? Puc fer 2 coses a la vegada i 3. El que passa que a vegades començo i no paro, saps? Se me'n va allò... Llavors traurem aquest cor i la tallarem a 4 trossos i li deixarem la pell, vale? Aquestes no estan tractades, no estan d'això, i cap dintre. Necessitaria una mica d'aigua per tirar-li allà dintre, sí, sí, i el paper. Sí, el rotllo de paper, que l'has portat però es torna. Ai, mira, s'ha quedat aquí a mig camí. Mana? Sí, penso que sí. Aquí al costat, sí. A més és ferma, Vull dir... Mira quina olor més guapa. Ostres, quina classe és? Aurèlia es diu aquesta, és d'allà del Baix Llobregat, però jo quan era petit, al Padrí, allà a l'hort, teníem unes pomeres que li deia del cor gelat. I es gelaven, però per dins eren petitetes i feia aquesta olor. Jo penso que és com el canvi de territori, unes es gelen per dins i l'altres per fora. I deixa l'aigua aquí. Sí. Posarem aquí. Això fa una pinta que te mueres, Aquí també han arribat els productors del safrà i la mel que has utilitzat. Hòstia, quina mel. Ah, no? Perquè és de Corbera. Però, vale, he llegit Corbera i el Hòstia, Vicenco i dic... el safrà bestial. El que passa que aquí entrem en competència perquè al Montsec també tenim el safrà del Montsec, però no, és boníssim, boníssim. Bueno, de fet, a l'edat mitja, el safrà català era el més valorat a nivell mundial, vull dir, els papes de Roma només volien safrà català perquè deien que era el que anava millor per digerir, és un producte bestial.
I sí que és... No, val diners, no és car, val diners, però clar, no poses 1 quilo de safrà. No és com... No anirem a comprar 1 quilo. No, fas allò... I uah, és allò... Fuà. És molt sexy el safrà. Doncs jo, mira, aquest guisat de corder, el picadillo porta safrà. Ostres! Aleluia! Gràcies a la bona Que bé. Quan passes per aquí, què et ve? Ah! Posarem una mica d'aigua. No gaire, perquè el que volem és que es vegi... Mira, veus el safrà per aquí? Vols dir que no voleu fer una mitja allò... Anem passant el picadillo de corder? Va, fem així. Molt bé. Doncs amb la Maria Jesús, allà a Santa Maria de Meià, doncs, ella treballava amb vins que no eren de la zona. I allà a Costés de Segre també en tenim de bons, No. Però... No seran tan bons com aquests. No, són diferents, perquè nosaltres no tenim garnatxa i jo estic enamorat de les garnatxes blanques d'aquí de la zona i recordo que antigament era com el vi de batalla, però un dia vaig conèixer els del celler Clua, oi? Et vaig dir ahir? I diu, no sé, perquè jo volia... La meva carta, el 90% són vins catalans. I després una mica d'això perquè no s'enfadi algun client, ¿vale? Ja ho sabeu. És que no tens això, bueno, però tens l'altre. I el del celler Clua diu, no, diu, si vols vi ja te l'enviarem, diu, però no tinc distribuïdor. T'estic parlant de fa anys, I dic, per què? Diu, perquè a Barcelona la gent no vol els nostres vins, diu. Jo la gran majoria els tinc venuts a Corea, Singapur i Austràlia. Vaig dir, joder, que intel·ligents que són. I nosaltres no ens bevem el nostre vi? Com ho tens? Llavors vam fer aquest canvi, no? Doncs tu tots els vins que has de tindre són d'aquí. Has de crear un discurs. I aquest és el fet. Un altre cas d'èxit, que és molt guai, és Ostres, tenim obridor per l'ampolla? Teniu un tirabuixó? Doncs hi ha una a Riudarenes, a Girona, fa 8 anys que col·laboro amb Can Moragues. És una fundació que es dedica a la recuperació de la tortuga i tenen 1.500 hectàrees protegeixen 1.500 hectàrees de les guilleries amb els productors, els quals ajuden a recuperar cultius i pagesia i tot això. I clar, Sergi, hòstia, tenim un lloc per menjar però la cosa no va. I què ha fet la carta? Bueno, entre jo, la comptable, no sé què, dic, vale, llavors anem malament, vale? Perquè quan fas una feina has de saber el que fas. I llavors vaig analitzar, el que us deia, anàlisis, on estem? Guilleries, Montseny, tal. Història culinària, això. Anem a parlar amb les padrines, pum. Què hem de crear? Algo diferent. Què tenim? Una competència brutal amb carn a la brasa, guisats, doncs anem a buscar una via diferent, no? Vam analitzar quin tipus de turista ve i ara, doncs el mateix. Allà són 15-20 dies per poder reservar taula. Però perquè s'ha creat un discurs i una idea, ¿vale? Primer has de saber què vols fer tu. Si no ho saps, sí. Si tu no saps el que vols fer al teu negoci, aleshores no obris, perquè aniràs sempre fent coses que no són les que pertoquen, perquè no tens una idea clara. I aquí jo tinc claríssim, aquí al Pirineu o a Riudarenes, aquí hem de vendre territori. Facis pizzas, facis doner kebabs, vulguis fer cuina supertradicional o vulguis fer cuina d'autor. Si fas un pa de pita com farem avui, un kebab, però el farem amb cabrit, el farem amb marmelades d'aquí, amb olivada d'aquí, és igual, fes el que vulguis, però utilitzar el producte local. Vale?
Quina passada. I després, jo tots els plats sempre m'agrada acabar-los amb oli. Oli. Uau! I amb aquestes varietats que teniu aquí és una passada. Estava pensant en lo del curs que vam fer. Sí, que ja m'estava agobiant. Ja està. Oh. No, he fet bé, ja ho sé. És que... Espera, li posaré una mica aquí. Ho sé. Haurem de repassar. Hosti, quina olor més bona. Vale, doncs anem a per la següent recepta. Espàrrecs, els ous, el hidromel, safrà, perfecte. I la tòfona. Els botifarres són d'aquí de la Fatarella, també? Són de la Fatarella? D'aquí? De Cal Pastoret. Cal Pastoret. Sí, molt xulo. No puc venir, està currant. I el... que guai. Abans de la pandèmia vaig anar a donar unes classes de cuina medieval a la Universitat de Ciències Gastronòmiques a Polenzo, al Piemonte. I clar, jo vaig anar, vull botifarres negres. I vaig dir, perdó? I dic, no, és això de color... Diu, no, sí, però aquí ja no ho fa ningú. I un noi que ve de les muntanyes del Piemonte va dir, queda un pastor que les fa a dalt de muntanya i diu, però les fa amb fonoll. Dic, no, és igual. Quina cosa més meravellosa, de veritat. Clar, jo no havia tastat mai una botifarra negra amb fonoll. I posava herbes aromàtiques també d'allà dalt de la muntanya i tot això. Dic, però no segueix ningú això. Diu, no, és l'últim. És un senyor de 75 anys. Dic, hòstia, doncs aquí heu de fer alguna cosa. Diu, no, ja l'hem gravat, ja ens ha ensenyat com ho fa. Vale? La importància de mantindre la tradició i la història. Estic segur que en breu tindrem suficient gent que voldrà tornar al món rural i s'hauran de tornar a fer aquestes feines. Vale? I ens hem de preparar mentalment que això... O sigui, hem d'apostar per això, vull dir. Si no s'ha continuat moltes vegades és perquè o els joves han hagut de marxar perquè no han vist que hi ha futur, quan tot el futur està aquí i a les ciutats es malviu. Us ho dic amb experiència. Barcelona, les grans ciutats són centres d'alienació massiu. No, hòstia, pobra gent, saps? I quan descobreixen les virtuts i les meravelles del poble, jo estic fent una aposta molt forta amb tot aquest tema, no? I moltes vegades és perquè la gent no ho veu, o no té... Quan estàs en aquella roda immers, no tens l'obertura. I les oportunitats que hi ha al món rural són extraordinàries. Està tot per fer. Ho tenim? Sí. Moltes gràcies. Jo no sé què faria sense la Eva. Sí, però no. No. Vale, farem els ous. Aquí sí que farem una maionesa. Te deixo aigua per si tens set. Si us plau. Xerres molt i clar. Ja ho he dit jo, que no paro. Els botifarrons, que quedin cruixentets per fora i melosos per dintre, que això ja ho tenim. Pararem, deixarem amb el pilot i ara farem l'allioli de safrà i hidromel. I després és això, és un plat molt senzillet, molt xulo, però que dona el peu. Un allet. Aquests alls també són d'aquí, no? Núria? Aquests allets que m'has portat també són d'aquí. Sí, són de Bot. Oh! El que comenci. Dius, no, l'any no és important, és superimportant. Hi ha un poble a la Conca de Barberà que es diu Belltall, l'all de Belltall, que em sembla una de les coses més extraordinàries del món. A més, no torna. Us en recordeu el Pere Tàpies? Que en pau descansi, que feia el Tàpies Variades. Ell sempre... No, jo l'únic all que menjo és l'all de Belltall, que no em senta malament. I vam estar buscant amb escrits antics que el mateix, els papes de Roma, de l'edat mitja, només volien l'all de Belltall o la llavor plantada allà perquè era el que no tornava. És fantàstic. Això, el safrà...
Aquí, però n'hi havia un d'obert. Aquí, perquè no vull dir. Generosos, amb el safrà avui. Jo la primera vegada que vaig sentir a parlar del safrà català va ser a Montblanc, el Joan Cartanyà. El Joan. Que si em sentís em... Sí, el Joan, que a part té 72 anys o així, segueix fent unes curses de muntanya que és bestial. I ell va ser un dels pioners de la recuperació del safrà. No cal torrar ni res, és natural. Vosaltres el torreu també? Este està secat. Està secat només. Secat. Vale. Jo, clar, estic acostumat que el safrà del Montsec el torren, aleshores ja... Però bueno. Vosaltres recomaneu torrar-lo? És que nosaltres pensem que... Perquè nosaltres expliquem molt que el safrà, per treure-li més tot el rendiment, diguéssim, va molt bé infusional. Sí. I creiem que per a infusionar el millor que torrar. Vale. Mira, això fa 6 anys hi ha un fòrum internacional que es diu Paravere Forum, no sé si heu sentit a parlar del Paravere Forum, que reuneix a les dones més brillants del món, vale? I cada any es fa una ciutat. I es va fer a Barcelona fa 5-6 anys, i em van escollir a mi per fer el sopar de gala. I va vindre una noia nord-americana que estava fent un projecte a Afganistan, que és un dels grans productors de safrà, amb les dones dels combatents... És una societat molt d'això, la dona quan se li mor a l'home la rebutgen, aquestes coses surrealistes que encara passen a segons quins països. Aleshores ella va ser militar durant la guerra d'Afganistan i va agafar una comunitat i allà el que fa és ajudar les dones a que no estiguin excloses a través del safrà. I va estar molt divertit perquè ella portava safrà castellà, safrà d'Afganistan, i jo li vaig treure safrà del Cartanyà i safrà del Montsec. I va, fem un tast, vam fer infusions, i el safrà castellà és tinte tot. I ella el portava com fake safran, i dic, bueno, allà baix sí, nosaltres fem safrà de veritat. I va sortir, i vam veure quina meravella és el safrà, és extraordinari. I com a nivell social ha ajudat a una comunitat a... Anem muntant. Aquest sí que es talla, Espero que no es talli i que lligui, no? Vaya cuiner. El pot tampoc, no? Mana? El pot potser tampoc no gira gaire. Ja. Home, tinguem fe. Eva, pots anar a mirar els corders que estan al forn, sisplau? Vale, va lligant, va lligant, no patim que el tindrem. Vale, ja ho tenim, Com volem que corri, tampoc farem un super allioli espès, que si em veiés ma mare, que és cuinera tota la vida, sempre amb el torn. L'allioli es fa mal. Dic no haver-me apuntat a l'escola d'hostaleria. Molt bé. Doncs tenim la botifarra d'os, la botifarra d'arròs, la botifarra de ceba, i aquí ens faltarà una goteta d'hidromel. I emulsionarem una miqueta. I ens queda aquesta cremita tan xula. Posarem també un biberó. La cosa va de biberons avui, vale? Vale, però busquem que també tingui aquesta textura
que el puguem treballar bé. Aquest sí que ha de ser fet al dia, Vull dir, epa, mana'm. Jo trobo que el corder ja està parat. Has parat? Fantàstic. Està torradet, ja em queda només la meitat. Bien, de corder. Que m'he menjat ja. Ah, vale. Fa bona olor o no? Fa molt bona olor. Vale, el corder l'hem cuinat amb aigua... El cabrit, perdó. És que això de ser de Lleida és un mal rotllo, estar aquí amb el corder. Aquí és corder. Saps què passa? Bueno, hi ha corder i cabrit. Cabrit, és cabrit. Saps què passa? Em van fer ambaixador de l'ovella xisqueta del Pallars. I és com hi ha allò... Corder. Vale, tenim aquest allioli. Eva, pasta, a veure què et sembla. Que venen els trossets de safrà. Vale. Doncs el mateix, farem uns punts d'allioli. Aquí, jo sempre dic, manera artística, Vull dir, cadascú saca l'artista que tienes dentro. Gracias por este sueño. Saps com els d'Operació Triunfo i tot això? Una mica això. Jo què sé, ara m'estic inventant un altre emplatat de puntets, perquè ara s'han posat molt de moda els puntets. I com jo, clar, jo si no, jo em sento molt jove, soc molt jove. Ja, però és que els meus cuiners tenen 20 i pico d'anys menys que jo, saps? Que ja et miren i diuen, hòstia, l'abuelo este, saps? I també t'has d'anar fixant què fan, perquè si no... Coneixeu l'Arnau, el coneixeu, l'Arnau París, que fa el Cuines, a migdia? Ah, sí. Doncs l'Arnau i jo treballem junts des de fa molts anys. Jo el vaig formar per entrar al Masterchef. I clar, se'n va anar un any al Culinari Institute allà a Sant Sebastián, i clar, tornant amb mogollon d'idees, dic, ara Arnau m'has d'ensenyar tu a mi, tio, si no... No, ens complementem superbé. Amb un pim-pam, exacte. I amb l'Arnau fa 3 anys vam engegar unes jornades gastronòmiques a un poble que hi viuen 2 persones, que són son pare i ell. Bueno, ell viu entre Barcelona i allà. I llavors, nosaltres, jo soc de Vilanova de Meià, que és la capital, som 250. Després hi ha Boada, que és d'on és ell, que en són 2, hi ha Santa Maria de Meià, que en són 60, i bueno, és d'això. I hem aconseguit donar de menjar quasi, en total, unes 2.500 persones en 3 anys. Allà. Però per què? Perquè hem marcat un discurs. Aquí només menjaràs Montsec. Tot és del costat. I això... Això m'ha pensat molt. Hòstia. Vols dir que hem d'esperar? Segur? No. Molt bé. Doncs muntarem els espàrrecs. Aquí li donarem menys d'això. A veure, aquest per aquí, aquest per aquí i aquest per aquí. Llavors agafaríem les botifarres i estan cruixentetes per fora i melosetes per dintre. Oh! Oh! Que bo! Us fas entrar gana? Sí. Són les 11:15. Ja. Doncs espera't. Espera't. Que encara no hem acabat. Vale. Llavors aquí tindríem un altre plat. Així. I hi havia més culleretes aquí. Llavors aquesta reducció, que ens serviria a tipus de vinagreta, la tirem per aquí. Què portava això? Això és el greix de la botifarra i després li he tirat hidromel i oli d'oliva. Sí, estic es veu, perfecte. Que he de controlar 2 coses aquí. Vale. I per acabar allò, perquè es vegi bé el producte, i li dona un toc de color amb unes hebres de safrà. Superguapes. Vale. Doncs aquí tindríem l'altre plat. Quina gana.
Ideal. Perfecte. Lo prenc? Ja el pots. Així. Però imagineu-vos quin plat, Tens fruita, tens verdura, tens cabrit. O sigui, és supercomplet. Tens safrà. Els primers segons prosper. Tens tot en un. Mira, quan el vam presentar, aquest plat, a Bellcaire d'Urgell, vaig cuinar per 900, que no ho havia fet mai, per 900 persones com... Teníem aquelles cassoles grosses, sort que allà hi ha especialistes d'aquestes coses, però jo anava boig, dic, i com ho farem això? No, tu tranquil, Sergi, no pateixos. I, si tu dius, a partir d'aquí, som-hi. Molt bé, ja tenim els dos plats dels espàrrecs. Ara, patapam, el picadillo de cabrit, que en breu el tindrem, i ara anem amb el abadejo, que és el bacallà, que en aquest cas he agafat un morro de bacallà, superxulo, però ho podeu fer amb cua, mentre... A mi m'agrada molt la pell del bacallà, perquè és on hi ha tota aquella gelatina tan xula, i encara que fem brandada, amb la pell, no passa res. Vale? Jo a la brandada no hi poso patata, jo faig la brandada. La brandada amb patata ve de França. Catalans, fiquem oli. Llavors farem, aquí s'expressa, m'encanta el bacallà, la brandada, aquesta barreja d'oli i bacallà em sembla bestial, perquè s'emulsiona com una maionesa i és superfàcil de fer. Aquest plat m'encanta. Ja veieu, són plats que costen poc de fer, costen molt ara de temps perquè jo parlo massa, però són plats molt fàcils de fer. I aquest que està aquí en marxa és una hora i mitja que només has d'anar tallant les coses i anar posant el picadillo. Doncs en aquest plat, per exemple, el 2014, quan va haver-hi la commemoració de la Guerra de Successió, a la Fundació ens van encarregar fer un plat de cuina històrica. I vam escollir 22 plats per les 11 viles cremades d'això, i a Lleida li va tocar el picadillo, perquè les fruites i tal, no? I ara hi ha molts restaurants que dius, hòstia, Sergi, és un plat que ens funciona molt bé, perquè els hi vam fer una explicació. El picadillo de Cordé és un plat que ve del segle XV, porta fruites de Lleida, i crees tot un discurs, i és un plat que ja t'identifica. I aquesta idea és el que heu de fer vosaltres, els que tingueu restaurant, no? Nosaltres tenim oli aquí, per què? Perquè històricament és l'oli que s'ha plantat aquí, que s'ha produït aquí, i té unes particularitats que li donen al territori, igual que tots els productes. La natura és llesta, i si ho ha fet és perquè realment... Oli, sense por. No patiu. Em donareu mitja horeta més, no? D'artista? Bueno, si voleu, perquè si no dius, mitja hora més de Sergi, quin drama. No, sisplau. Oli. Vale, són uns 300 grams, més o menys. És quasi tant per tant, O sigui, és més bacallà que oli, però ja és quantitat d'oli. Aquí hi havia mig litre, doncs ja ho tindrem. Però no estava plena.
Ja està, ja acabo. Vinga. Molt bé, tenim l'oli, tenim els alls a dintre. El tema de l'all, aquí cadascú, si li agrada més o menys all. Com és un all que ja estarà potxat, no serà aquella fortor d'all, però sí que notarem aquell all mig fregidet i tal, no? I ja veureu que és super senzilla la brandada aquesta. Sabeu per què es diu brandada? Algú sap per què es diu brandada? No? Quina paraula us ve al cap quan sents brandada? Brandar. El verb brandar, que jo vaig aprendre així estudiant. Brandar vol dir emulsionar amb una acció de dreta a esquerra i sense parar, ¿vale? Aleshores, la brandada abans no es feia com avui, que farem Thermomix, no, jo m'imagino el pobre cuiner que havia de cuinar per la cort de 200, allà, i ve del verb brandar, ¿vale? Doncs, quan jo vaig aprendre a fer a l'escola, el mestre ens ensenyava a fer la brandada brandant el peix primer, o sigui, feies un puré de peix. Primer, quan tenies aquell puré de peix, l'oli calent anava entrant i anaves amuntant. O sigui, nosaltres hem invertit la recepta. Ara escalfem l'oli amb els alls, tirem el bacallà dintre, el deixem 5 minutets, 8 minutets que s'acabi de cuinar, deixen els d'això i... brandada al momento. Vale? Sí. No, sí que val, sí. Home, a la cuina, quan vas allò de crani que no arribes, 5 minuts, és una eternitat. Això fa una olor que al·lucines. Que ja podrem emplatar. A mi m'encanta. Una cullera grossa, sisplau. Una cullera grossa. Vale, ara hem d'esperar que l'all... Vale, aquest anirà ràpid perquè l'alumini aquest li dona power. I el bacallà que el tenim aquí, veieu, aquest és un tipus de morro més finet. Que dirà, hòstia, però el morro molt afregit i tal, sí. Però és el que us deia, quan cuines amb... Cuinis el que cuinis, fes servir coses bones, no? És com, has de posar oli, has de posar vi a una recepta, i normalment compres el vi més barat per cuinar. No? No? Però llavors dona'm els gustos. No et dic que facis servir un supervinazo, però jo què sé, dintre de... Estic traient les espines, Dintre dels cellers hi ha categories de vins, però si és un bon celler, si és un vi que val 4, 5 euros, 6 euros l'ampolla, que no és un mal vi ja, el de la cooperativa, que és fantàstic, doncs allò ja és un bon vi. Anar a buscar un vi el més cutre salsitxero per cuinar vol dir que no estimes el plat que fas. I se li ha de posar amor amb tot. Vale, sobretot traieu les espines. Quan l'all agafi una mica de color, pararé i posaré el bacallà dintre i llavors el deixarem aquí 5 minuts que acabi de... que es cogui sol. Baixarà la temperatura i ja està. Vale, aquesta cassola ja està. I ara veureu quina cassola més maca. Això ho cap aquí. És que vull que la veieu perquè em fa il·lusió que la veieu així. Clar, tu treus això a casa i mola un mogollon. Ho veieu o no? No. Aquí te queda. I ara emplatem. I és que és bonic, Uau! Mana? Algun plat més? Potser sí. Ne posaràs 2? Mira, aquí n'hi ha 3, 4... No, jo tots no n'hi ha prou. Vale. I aquí... És com tot, reposat sempre és més bo. I en aquest cas... hem fet servir cuixa, aquí. Perquè la cuixa se'ns presta més a estofar i els pobres productors de cabrit
què els hi passa? Espatlla o costella? Espatlla o costella? I la cuixa, que també té cuixa, o el coll, que és boníssim. Molt bé. Doncs aquí tenim el corder, el picadillo de corder, que li posarem també unes laminetes de tòfona per... Saps? Ai! La tallarem... A mi m'agraden les làmines amb certa entitat, O sigui, allò que et posen un aire de tòfona, no. Posem tòfona. Ja que en tenim... O menuda de la tòfona i després la busques i no la trobes. El xulo és trobar-la, no? El tema de la tòfona. Veieu, un guisat de cop es transforma en una cosa extraordinària. Uau! Mira, Eva, què et sembla? Això és per mi? Això és per tu. El bacallà ja el tenim fos, i ara el triturarem a la Thermomix. Val, ja veureu, plat fàcil. Ostres, que fer una brandada em porta molta feina. Ja heu vist. Escalfar, triturar, ja la tens. Primer li faig 6, perquè faci una bona triturada, i ara la deixes al 4, 5, i el que fa ja és emulsionar. Perfecte. I deixarem 2-3 minutets. Perfecte. Llavors, el fonoll, no sé si el coneixeu, el bulb de fonoll. A mi em sembla... És una verdura que em sembla fantàstica. I ara el que farem serà saltejar una mica. Hem posat l'aiguardent. El barregem i ja està. Ja ho tenim. I veieu, veiem el fonoll així finet i el posem a marcar. Sergi, perdoneu que jo m'he desconnectat un moment. Sí. No m'he enterat quan heu començat a fer servir la tòfona, que el productor també està aquí. A veure. Tofonero? Ah, molt bé. Que l'Alfonso va anar, no?, este cap de setmana, que encara està una mica banyat i tal, però... Sí, és que el ploure tant, era tot fang. Sí. I pots encetar alguna... No sé com... perquè ara comença la campanya. Sí, ara comença la negra. Aquestes són l'Estivium, no? No. No, és... Ah, vale, encara està per madurar. Clar, és que estem a començar la campanya. Sí, jo m'he portat unes quantes i... Clar, Igual. si les vols encetar i veure quina està una mica més... Però al ficar-la amb el... De cop quan l'hem posat en l'estofat ha fet com un... Sí. Ara obrirem aquesta, si et sembla. Sí. Doncs al fons del plat posem aquesta brandada. Veieu quina textura més guapa? Després servirem. I al final, si són bonics els plats és perquè els fas tu bonics o no. Aquí hi ha... Cadascú ho tenia? Per aquí una cullereta. Aquí. El pa el puc prendre, Sarsa, si et molesta? Posem una mica de fonoll per aquí, una mica de fonoll per allà, i aquest brot guapo per aquí. I ara encetarem aquesta més grossa, a veure què nos depara. Sí, encara els hi falta madurar, però quan hem obert el pot era espectacular. Feia una olor, i el bacallà, el badejo i la tòfona són un match perfecte. Doncs posem la tòfoneta per aquí. Una mica de tòfona per aquí.
I coca. Agafarem coca de pipes. I posarem aquí clavada. I això ja és un plat guapo i que dona el pego 100%. I com sempre dic, al final, una mica d'oli d'oliva. Què et sembla? És bonic o no? Arròs de botifarra, tòfona i oli. Ta-txam! Va, a una cassola posem l'oli, marquem la botifarra tallada. Veus, aquí aquestes coses, jo pensava que era botifarra crua i és la cuita. Aleshores no cal marcar-la perquè ja està cuita. Però sí que hi posarem oli, perquè com estem fent un arròs light, que només porta papada i botifarra, allò per... Quan fas fitness, diuen, sobretot abans de vindre al gimnàs, papada i botifarra. I tu surts d'allà a casa, uau, saps? Vinga, 10 quilòmetres! Però això és alegria, al final. Vale, tenim la papada tallada a dauets, que ens l'ha tallat Esther, castellà. Perfecte, deixem anar aquí. Llavors fem que quedi dauradet. El mateix, ja veureu, és un arròs senzillet. Bueno, senzillet. Per dir-ho d'alguna manera, però que dona el pego. I la papada, jo és que és de les coses que li tinc una debilitat. Us he parlat de la meva padrina, té 98 anys, i de tant en tant li porto un tallet de papada i congela-te-la, diu, no, me la menjo tota. Vale. La papada, quan estigui dauradeta, hi afegirem l'oli, una punteta de mantega, sempre, vale? Hòstia, els productors d'oli diran, hòstia, tio, però la mantega li dona aquell, no en grans quantitats, li dona aquell punt que acaba de lligar a l'arrosset i li dona aquell gustet també una mica làctic. Si no podeu menjar làctics, podeu posar-hi alguna margarina que sigui bona o mantega de coco, tot i que ve de lluny, i si no, llar de porc. Saps, allò ja per fitness total. No és que he fet cansalada, botifarra i llard. No, total ja que hi som, fem-ho bé. Ja que vaig a córrer, Vaig a córrer, exacte. que no sudem. Jo abans feia 3-4 maratons a l'any. Ara ja... coses que et passen a la vida. I... Ostres, jo corria maratons de muntanya, llavors estava corrents pel Pirineu allà... Quilòmetre 30, i veies una vedella per allà i jo ja la imaginava i els meus companys ens deien, tu ara imagina't un estofadet i tal, calla Sergi, i penja en la barrita. Que no es pot ser cuiner. Vale, ja tenim la cansalada dauradeta i tirarem la ceba. També tallada, aquí l'hem tallat amb brunoise, que és petitet, Deixem que sofregeixi una mica. Aquest sí que, quan l'acabem de fer, Núria, aquí haurem de passar el tastet. Perquè si no l'arròs passat... Vale. Trossos petits, la papada, la ceba i posar a foc lent, que quedi dauradeta. Vale? No volem un gran sofregit per aquest tipus d'arrossos. No és com l'arròs de muntanya o l'arròs de mar que has de fer sofregit. Aquí el que vols és que quedi dauradet, allò superbonic.
i perdi una mica el que és la fortor de la ceba. Vale? I ara farem una cosa que m'encanta, que és... Ai, no he fet foto d'aquest plat, m'he catxi la mà. L'arròs del Delta. Ja que estem aquí. Si estéssim més amunt, de Barcelona cap amunt, diria arròs de Pals. Vale? De Barcelona cap a baix, arròs del Delta, i de Barcelona cap amunt, arròs de Pals, que també és un gran arròs. Vale? I en aquest cas és el Bahia, que per mi és l'arròs que més m'agrada. El bomba i tot això... Hòstia, què vols que et digui? Visca el Bahia, que és el nostre. I aquí, una cosa que jo sempre al·lucino que m'agrada fer amb els arrossos tots, com amb tots els plats, és quan acabes la cocció de l'arròs, que ho farem després, pares i oli cru. I és com que tot es magnifica, aquest greix tan agradable. A més, penseu que el nostre oli, quan viatgem por ahí, jo ara he estat als Estats Units, i a Minnesota, que és a l'estat del nord, que ja estan a 14 graus, diuen, no, encara no fa fred, dic, sota zero, No, arribem a 30, 35, va. Però l'oli d'oliva per ells és algo com... Vull dir, l'oli d'oliva està en una vitrina, tancat i tal. Clar, nosaltres com el tenim al costat de casa no li donem importància. Però la gent, vull dir, quan viatges por ahí, a totes les tendes gourmets hi ha els olis. I la gran majoria són o italians o grecs. Catalans vaig trobar-ne dos. Uns que es diuen l'Estornell, que diria que són de cap a Lleida. De Llardecans. És Lleida, allò? Sí. Vale. Hi havia aquest, i després hi havia... Qui més hi havia? Uns que cauen de Torres, que me'n recordo la marca ara. I vaig pensar, amb la d'olis bons que tenim... I l'Estornell em sembla un gran oli, És un gran oli. Però pensar, teniu 50 tipus d'olis italians i grecs, i de catalans només n'hi ha dos. I després hi havia alguna del sud, però tampoc. Vull dir que aquí no sé com ens hem de donar a conèixer. Tirem l'arròs, i ara fem una cosa que m'encanta, que es diu nacaritzar, que és bonic, Nacaritzar. Nacaritzar vol dir barrejar l'arròs amb els greixos, amb el sofregit, vale? I automàticament brou de pollastre. Vegetal, pollastre, vedella, no peix. Tòfona i peix. O és un peix blanc o... Lo caldet. Ja estava dit, Són 350-400 d'arròs per un litro. Perquè no el volem sec. Volem que quedi una mica meloset. El Sergi ha cuinat en oli de la DOP de la Terra Alta i després també ha anat barrejant en els olis que també desinteressadament ens han cedit Masveturià, Identitat, Rius d'Or, del Gas i la cooperativa de la Fatarella. Si me n'he deixat algun, m'ho dieu. Però bueno, us passaré. Quin és el seu? Perdona, Josep. Com, perdó? Llopis. Perdona, Llopis. Me l'has portat després, perdona. Quin és? La podem expeditar. Aquesta d'aquí. Aquesta d'aquí. Molt bé. Cuidadito. No, és que jo estic flipant de la quantitat de productes bons, boníssims que teniu. L'altra botifarra, esta blanca que agafes ara és de cal carnisser i una de les dues cansalades són de la carnisseria de Pell i una de les botifarres ho havia de ser, però per allò de que al final fan el mandongo durant el matí no ha pogut ser. I les ametlles i les avellanes així torradetes són de la Magda de Cata 565, que també m'ho has aportat. Sí, per després, però... Bestials. Però bestials de veritat. Quin fruit sec. Felicitats. A més, m'encanta... Quan menges un fruit sec torrat amb pell i la pell és... Em recorda quan anàvem a collir les ametlles amb el padrí i les torrava la padrina. Té aquell gust de torradet i tal, però té una textura que és volàtil, és fantàstic. És llargueta? Vale, ficarem la botifarra tallada d'au. Si la tinguéssiu crua, com li diríeu a la botifarra crua? Llonganissa, com nosaltres.
o salsitxa. Doncs l'haguéssim marcat amb la... La salsitxa és més prima. No, és que és molt diferent. És més prima. Bueno, tinc una carnisseria que la fa més doble, Ah, vale, però que allò són salsitxes de... Cada gent la fa doble com la botifarra i ja està, decidida. Sí, però allò són salsitxes de ministre, De ministre no, de rei. de rei. Perquè la fas a la brasa, el xiquet és boníssima. Clar, jo moltes vegades, reflexionant així quan viatjo i tal, penso, a vegades, no, com... Quan vaig... L'altre dia vaig estar a l'Urgell, vaig al Pallars, vaig a Girona i tot això, i em costa a molts restaurants de pobles trobar producte local, no? I penso, hosti, per què? Per què em posen un oli d'Andalusia? Per què em posen... I reflexiono moltes vegades, no? I dic, serà un tema de preu? Serà un tema de desconeixença? Mentalitat. D'autoestima? Sí, senyora. Els catalans, si una cosa tenim és que tenim l'autoestima pels terres sempre. Som com una societat de poca autoestima, no? I em plantejava això, dic, hòstia, jo que he portat xefs de tot el món, amb estrelles Michelin de Dinamarca, el René Redzepi del Noma, que és un dels grans restaurants del món durant molts anys, el Paul Cunningham, xefs d'Estats Units, italians, tios que italians, vull dir que allò també és la meca del producte. I venen aquí i al·lucinen, no? I penso, hosti, per què no ens al·lucinem nosaltres, amb nosaltres mateixos? Joder, és com tindre algú que estimes molt i dius, bueno, tampoc... Ja el veus cada dia, no? I no li dones importància. Dius, hòstia, però que bonic és l'amor, no? Digui'm. Si mos deixem, unes coses que també fa els carnissers, que és la llangonissa grassa i la sobressada. Cada carnisser té el seu puntet i gust. Clar. Doncs, aquestes aquelles coses que d'això. Itàlia, per exemple, és un model que ara una tieta meva ha tornat a estar... S'ha jubilat i s'ha autoregalat 20 dies a Florència i contorno. Jo ja m'he jubilat i ja he treballat d'això, tal. Diu, Sergi, és que allà vas a qualsevol lloc i menges bé. Qualsevol lloc vull dir qualsevol lloc, de poble, de ciutat, i et posen d'on ve cada cosa i penso, hòstia, això hauria de ser en aquí, no? A vegades, com a restauradors jo entenc, jo he tingut un restaurant durant molts anys i entenc que a final de mes s'han de quadrar els comptes i tot el que vulguis. Però aquí hi ha un tema que jo parlava l'altre dia, que em trobo moltes vegades quan assessoro restaurants. Quants dels que teniu restaurant feu escandalls ben fets? Vale, no, però està en procés. Però quants agafeu un programa d'escandalls o us heu fet un Excel i sabeu realment el gramatge, tot això? Vale. Si tu agafes el producte local, sigui el que sigui, al final, la diferència que estàs parlant, de 50 cèntims, d'un euro, no estem parlant de tants diners, que dius, val, és que val 14 euros més al plat. Vale. Però 50 cèntims, l'afectació al final és poca dintre del preu de venda final. Però allà tu pots marcar un preu, perquè tu li dones valor al teu producte. Si jo et poso un producte cutre, no podré pujar el preu o no et podré explicar darrere d'aquesta història. Vale? Ahir li ensenyava a la Eva com fer un escandall. No, sí, jo en sé fer. No, però quan val la patata? No, la patata la compro a 1,20. No. Quan val una patata? Què val? Quan val una patata? 1,20 € al quilo, no? No. Tu què li fas a la patata? Com a norma general? La peles, vale. Després de patata se te n'espatlla un 2%. Qui la paga? Vale? Aleshores, el preu real de la patata no és 1,20. Estem parlant de 1,60. Quina incidència tenen aquests 20 cèntims a 100 grams de patata? 0,02 cèntims. I estàs fent servir patata de Prades. O sigui, al final, és saber molt bé... A veure si em tallaré, però us estic mirant aquí. Esport de risc. No? I al final, moltes vegades... No, jo ja sé com vendre les coses, no ho saps.
Si hi ha una cosa que no et menteix és els números, i si estan a dintre un Excel encara menys. És allò, 1 més 1 és 2. No és 2,1 i tal, que això ens encanta, no? No, li poso mig cèntim més perquè així no s'enfadaran. Escolta, si val 20 euros, val 20 euros. Quan vas al banc, pagues els interessos. Quan vas a comprar-te un cotxe, val el que val. Doncs el menjar encara més. Val, això ja... Això està fent una pinta que al·lucines. Molt bé. Doncs aquest arrosset jo li deixaria uns 4 o 5 minutets més. No gaire més, que la cosa ja està... Ja està. Val. Sergi, per què no li has posat sal? Perquè el brou ja portava sal. Si no, la botifarra ja té sal. Aquí tens un carnisser. Mira. Lo carnisser. Aquí tens un carnisser. Una mica d'aigua, sisplau. Una miqueta d'aigua. Felicitats, carnisser. Molt bé. Aquí hem fet una massa de pa, una massa de pa de pita, com els grecs. Ja veureu que és super senzill. Això és aigua, farina, llevat, sucre, sal i aigua, i oli d'oliva. Aquí hi ha 45 grams d'oli d'oliva per mig quilo de farina, 25 grams de llevat, 15 de sucre i 10 grams de sal. I és una massa que quan l'olores fa olor a massa de pa, però té aquell punt d'oli d'oliva, tan divertit. I el podeu fer de dues maneres. El podeu fer al forn, aprofitant que el forn està treballant, doncs fas les boles, estires i el tires, o el farem com el farem nosaltres, que el farem a la paella. Una bola, i aquí la mida, no sé, si vols fer pites petites, doncs tens un restaurant més pitiflu, més xaxipiruli, que pots donar-li més temps a elaborar, perquè, jo què sé, o has decidit que tu només fas 5 plats, que és superlícit, i tothom hauria de fer això. Faig 5 plats, els millors d'això, i els canvio cada X temps. I la gent, i deixes els teus dos supermàster, allò que la gent viatja per anar a menjar. Ahir li explicava a la Eva que hi ha 2 plats que són molt icònics meus des de fa 20... de fa uns anys, és igual. I un dia se'm va ocórrer de dir, hòstia, cansat de fer aquests plats i els canvio i tal. I van vindre 2 clients molt clients i va haver-hi un que m'ho va dir en bones paraules. Diu, jo, Sergi, quan vinc aquí, jo espero aquest plat. I clar, jo vinc aquí i no em trobo aquest plat i em sap greu. No et preocupis, que a partir d'ara el tindràs sempre, però truca'm abans. I després un altre, que era molt bon client, que m'ho va dir d'unes maneres una mica més d'això. Arribar allà amb uns clients de Madrid i diu, os vais a comer las mejores patatas a la riojana de vuestra vida i tal. Sergi, ja a l'entrada et porten els riojana. Dic, no, hòstia, que ho he tret de carta. Què vols dir? No, que ho he tret de la carta perquè he canviat de carta i he decidit. Diu, no, tu no pots treure aquest plat de la carta. Diu, perquè jo vinc aquí expressament a menjar-me aquest plat i els he dit durant una setmana que veníem a menjar aquest plat. I a més tu saps que sempre menjo aquest plat. Hòstia! Diu, si torno un altre dia i no hi som, no tornaré, Sergi. I em sap greu perquè t'estimo molt. No et tornat a faltar mai més. No, però va ser sensat també. Si tu tens alguna cosa que agrada molt, conyo, no ho canvis, té raó. Encara que et cansi de fer-ho tantes vegades. Que al final, com a xef tampoc el faig jo, que el fan els cuiners, però tens ganes com de canviar i tal. Però si tens una carta curteta, és més controlable, pots variar més vegades, pots fer coses més divertides, pots anar jugant, i el control del producte és molt més directe. Quina pinta. Ho pots fer a mà. Vale. Aquest pa que l'has bolejat, Sí. bolejant-lo d'aquesta manera que l'has bolejat, no se semen la pasta? A la pasta? No li fas mal a la pasta? No. En principi no. Vale. Ara ho veurem. Però en principi això fa... s'unfla. Al tindre tant rato... No, el que hauríem de deixar és ara 5-10 minuts més que fermentés una miqueta una altra vegada. Però això és el que diuen com està. Li falta una miqueta de cocció i jo li posaria un puntet. Un puntet més? Vale.
A mi m'agrada aquest tipus d'això. Si poden portar-me els corders ja, i així... Tres minuts. Sembla que s'infla, de moment. S'inflarà, s'inflarà. Aquesta és una recepta grega. Els turcs diran que és turca, els grecs diran que és... Bueno, mediterrània, de l'est, que és fantàstica. I de fet, el pa com el coneixem nosaltres així, no arriba fins als segles... segle X, no? 11... Hi ha algun forner aquí? O fornera? Vale. Més o menys el pa inflat fins al segle VIII-IX no arriba, no? No. Però, o sigui, jo perquè tinc l'ànima molt de fornera, Sí. i tinc la mania, o tenim la mania, que quan no treballeu sense ofendre ningú, no és que no en sapiguéssiu, però generalment els cuiners no sabeu pregar el pa. I se crema, a quan lo refas tantes vegades, És que cada... perquè és una cosa, o sigui, cada classe necessita el seu, vale. No, i que vosaltres sou forners i sou professionals del forner. Jo per això al restaurant mai em faig el pa. Jo per això mai em faig el pa. No, cada cuida el seu. Clar, no, jo busco a Barcelona, doncs, quan he tingut el restaurant a Barcelona he anat a buscar el millor flaquer. Per què? Perquè segur que ho farà millor que jo. Si li faig fer un rostit, no. Però el pa, per què? Perquè fa 200.000 pans cada dia. És normal i durant molts anys. El que passa que aquest tipus de masses així, clar, tampoc les trobes en general. Llavors te les has de fer tu. Però aquí sí que se'ns ha inflat, El deixarem una miqueta més. I ara el que faríem seria, doncs, obrir-lo. Uah, quina olor. Jo, un dels millors amics del meu padrí era el Quimet. Arròs. Aturem. L'arròs ja està cuit. Vale. I emplatarem l'arròs. Posaré aquí. I el que sí que et demanaré, Núria, és que tu vulguis anar servint una miqueta d'arròs. Llavors, ficaríem aquest arròs aquí, amb la seva cansaladeta, la botifarra... Per menjar la gent. Quina gana! A més, avui l'Eva diu, tu no esmorzes, que eren les 7:30 o 7:15, i dic, hòstia, no tinc ganes, saps? Un cafè amb llet ja en tinc, però m'havia preparat pobreta a l'esmorzar, que d'això, que no, jo quan em llevo no m'entra res. I després tindràs gana. Ah, podem posar aquí damunt, Sí. que això està... Després tindràs gana. Dic, no, dona, no. Aquestes olors és com... Sisplau. Sisplau. Llavors li posarem unes laminetes de tòfona. Tu tens apagat allò? Ve per la coi. Ratets i forquillat. On està? Aquí. Llavors li posem unes laminetes de tòfona a sobre i... Epa. I com no... Oli d'oliva. Després, hi ha algú que es faci l'oli de tòfona a casa? Jo me'l faig, però jo uns dies. Com el fas? Fico un tros de tòfona en poca quantitat. A dintre l'oli? Sí. Vale, doncs no, mal fet. Però això ja t'he dit uns dies, pocs dies. No, jo feia això. I vaig conèixer... Es fa malbé. I vaig pensar, la lògica és que jo poso la tòfona dintre de l'oli, i llavors, clar, l'oli fa... Però què passa? L'oli... La tòfona és, bàsicament, és aigua. I viu a dintre de... Tens una càpsula, i a dintre d'aquesta càpsula hi ha aigua i aromes i tal. L'oli què fa? Encapsula. Mantinc l'aliment. Espera, que els hi posarem... Els que estan menjant ara els hi posarem una miqueta de... Quina meravella, per favor.
Poso aquí la tòfona aquesta i aneu posant una miqueta així, un trosset, i els que estan menjant ja els hi hem de posar així, així. Està tallada per dintre i es pot haver fos, Sí, està bastant escampadeta. Està fosa. Ai, quina olor, per favor. Esteu contentes? Sí. Jo també. Vale, agafem una mica de carn. Mireu això. Llavors, tenim l'olivada, tenim la figa, una mica de carn de cabrit. Estic salivant. Llavors, una mica d'aquesta cebeta, que la tenim aquí confitadeta. I una mica de pell de cabrit d'aquesta torradeta a dintre. I aquí tens un bocata de cabrit que la flipes mandonguilles, sí o no? Si jo tingués un restaurant d'entrepans ara, faria aquest entrepà. Ok, llavors farem unes teules d'avellana, superxules. Ho hem triturat oli, farina, avellana i aigua. I bàsicament pots aprofitar la mateixa paella. Va ser supercastanyona això, Tires així, com si fessis un crep, però nosaltres li diem teja corao. Perquè fa com uns foradets, és com si tinguessis un forall. I això dona el pego que no veus, no ho veureu. Sembla que no, però ja comença a estar cuita. L'important és que veieu que no quedi cap espai amb aquest color com cru, ¿vale? I bàsicament seria això tan xulo, ¿vale? I llavors fem una mica de ceba. Pots anar fent aquí una bona triturada? No, tu, dale. Li posem una punteta de rufina que ens ajudi a agafar textura. És guai, sí o no? És xulíssima. Ja està, ara emplato l'últim plat i ja estem. Que és aquest, el de la teula. Mira, l'altre dia vaig anar a donar una classe a la Universitat de Barcelona per 40 estudiants coreans de cuina, que els tios van al·lucinar perquè era cuina medieval. Vam fer un viatge des del segle XIII al segle XIX a través de la cuina catalana. I la cuina a la classe durava 2 hores i mitja, i vam acabar fent 4 hores i mitja. Només us dic això, sí. Heu quedat? No, no hem quedat. Vale. Va. No, perquè començo a pensar coses i em surten coses que això, que no hauria de ser. Vale. Llavors, vale, el puré de ceba i safrà. Sí, amb el regat més... Espera't. Llavors agafaríem
un tall de cabrit, és que es fon, mira, mira. Però aquí el secret és l'aiguardent. Bones. Que et coneixem instruir. Que t'instruirem, que t'has de És que és bestial. De lo tendre que és, no se'n desfà. Doncs ficaríem un trosset de corder, allò, tinc un par de tapes, doncs jo no posaria més corder que aquest, més cabrit. Al final faig el cabrit. Què passa aquí? No es veu el cabrit. Què? El que he fet, ai! Fem aquí el cabrit. Ja acabo, És l'últim emplatat, senyors, de les càmeres. Vale. Posa posant biberó, però ja estic dels punts. No vull fer més punts, s'ha acabat. Llavors, ara farem... Jo li faria un zoom aquí, Fiquem aquest puré de ceba aquí. Allò tan xulo que fem, que dius, ostres... Vale. I... acabem amb la teula per aquí. Amb una teula. I... i aquí tens un platazo que al·lucines. Mira, aneu passant. Ja has vist, és senzill. Doncs, imagina't, ara aquí, tu imagina't que, què sé, fiques olivada i uns tallets d'arengada, marmelada, arengada, marmelada, olivada. Joder, que bo. Què més hi posaríeu aquí? Que et venen convidats a casa i els hi fas això. Pam, té, una galeta d'avellana. Una oreo salada. Paté, una oreo salada, amb una crema de formatge de qualsevol formatge d'aquí. Fas una crema, i els hi fas això, un corte, us en recordeu el corte, el gelat de corte? Sí. Un corte de... Més idees, va, que així me les apunto. Què tal? Bo? I ja està, és que bàsicament... Ja heu vist que ho tens triturat, ho pots tindre a dintre la nevera. Mira per la textura, aquesta textura sí que és tan líquida. Com una textura de crep, més o menys. És tan líquida. Sí, sí. I ja està. Ja està. Ja està. Sí. Només m'he passat mitja hora. No. Moltes gràcies, Eva, Núria, perquè ha sigut el suport tant que això. A mi m'ho deia, clar, tu com estàs acostumat a dirigir, saps, ho deixes tot. Ja m'ho n'hem donat compte. Juro que és l'última vegada. Espera't, que si ens posem d'això ja ho veuràs tu, posaré firmes. Espero que hagueu après alguna cosa, que us ho hagueu passat tan bé com jo cuinant, perquè al final es tracta d'això, de passar-s'ho bé, de gaudir, de quan tens la importància que tenim. Mira, l'altre dia vaig anar a donar una classe al Consell Comarcal de l'Urgell. Hi havia 6 restaurants.
Hi havia un que... Aquest tio que et explicar aquí, saps? A mi ja em funciona el restaurant. Perquè vens, si et funciona no... Dos, bueno, jo no tinc per què servir ni res local, ni tinc per què explicar res del territori. Dic, no, és que precisament tu ets el number one de tot això. Que la gent s'asseu a casa teva i la gent espera. Dic, ara et funciona bé, però a la que els altres es comencin a posar les piles i la gent, perquè el client, si una cosa no tenim, els clients en general, no en tenim de tontos ni un pèl, que sembla que el que és bo i el que és dolent ho sabem. El que està ben fet i mal fet, ho sabem. Tu saps si està ben cosit, tu saps si està ben fet aquest oli. Per què? Perquè dones propietats i perquè hem tastat moltes vegades. Tu quan vas a menjar ja saps si ho han fet bé o ho han fet malament, si el producte és bo o és dolent. I algun dia, si dels 6, 5 diuen hòstia, doncs jo començo a apostar per aquí i creo un discurs i explico i d'això, potser la gent que et va a tu diran, ai mira, allà... Doncs al final de 2 hores de fer el mantra, va dir, bueno, doncs potser m'ho penso. No, els altres van marxar convençuts, però és la vostra obligació com a obligació, entenem, no estem obligats a res, però com a restauradors d'un territori estem obligats, és una obligació moral d'explicar on som, però si no quin sentit té? Al final tu no ets feliç perquè tu saps que estàs fent una cosa que no està ben feta. Tu saps quan convides algú a casa teva, compres el més barat? No. És veritat o no? Quan venen els padrins, quan venen els fills, quan vas al mercat, et fires, compres el millor cabrit, doncs quan venen al teu restaurant, al teu hostal, quan venen a casa teva, has de fer el mateix. Són els teus convidats. I si se'n van feliços, repetiran. I no et discutiran si val 50 cèntims més o €1 més. No t'ho discutirà ningú. I el que t'ho discuteixi, que no torni, perquè no es mereix vindre, saps? No ho aprecia. Jo ahir li vaig... El mantra, no? El mantra. I que tots tenim les realitats, i torno a repetir, jo he tingut un restaurant durant 7 anys, i sé el que és, obrir la porta, 8 treballadors... Vull dir, és duríssim, duríssim. Però s'ha de tindre una idea clara. I la gent venia a casa perquè la idea era molt clara. Però aquest tio venia a menjar les patates a la riojana, però eren patates de Prades, cebes de Coll de Nargó, xoriço de la Pobla de Segur, el brou fet amb pollastres de la Torre d'Erbull, ara ja faré servir safrà vostra també. O la mel, que m'ha encantat, o aquests aiguardents. Hosti, jo vull vindre aquí, jo vull anar a un restaurant i vull veure això. Doncs molt malament. Aquí hi hauria d'haver un ens públic, privat públic, vull dir, una associació pública, perquè és que l'Ajuntament no pot dir res. Ja ho fem nosaltres, de dir, escolta, si no fa servir això no vindré. Nosaltres tenim un poder que flipes. Perquè tu cada dia vas a comprar i tu decideixes on poses els teus diners. Si jo poso els diners en un productor de corders o de marmelades o d'oli o d'això, que és d'una gran empresa, d'una macroempresa, que després aquests diners els invertiran en vés a saber què. En canvi, quan jo compro aquest cabrit, sé on van els diners. Conec a la persona. Quan compro l'aiguardent seva, sé on van els diners. Estic fent una inversió de país. I si a ell li va bé, a mi m'anirà bé. És que els catalans som una mica, a vegades, som així, no? Hòstia, però som així, saps? Fins que no ens posem d'acord i lluitem tots pel mateix, que és el nostre futur plegats, sense mirar si és d'una casa, si és de l'altra, si ha vingut de fora, si no ha vingut de fora. Per això jo ho visc. A Prepirineu us ho podeu imaginar, saps? Hòstia, aquest ha tornat, ja veuràs, 4 dies. Però ja porto 2 anys i mig. Vale. No, passa aquí, a Lleida, Girona, Tarragona... Nosaltres som molt especialistes, els catalans, amb això ens encanta. Ja t'ho deia jo, saps? Aquestes coses... Però som així.
Vale, ja em callo. Moltes gràcies, Sergi. Perdó, eh? Per tot el que has cuinat, per com has posat en valor el producte de la comarca i tot aquest missatge que ens estàs traslladant que ens fa molta falta. A la tarda continuem, a les 2, en un taller justament per a treballar això, no? Com comuniquem el producte local en conjunt a la comarca. La Rosa pregunta si tu estaràs a la tarda, Sergi. No, que te vull fer 2 preguntes. No ho crec, però ens podem veure. Vale. Sí. Vale. Mira, jo faig un incís. Nosaltres el 2007 jo dirigia un local que es deia Montbínic, que era un lloc extraordinari, un celler amb 7.000 ampolles, vull dir, era el celler més important del món, el bar de vins més important del món, el restaurant del bar de vins més important del món. ¿Estáis tú, claro? Està allò... Vale. Va, res. Una anècdota. No, però allà, tot i haver-hi 6.000 vins, se'ns criticava perquè hi havia molt pocs vins catalans, però és que teníem el 90% de les marques de vins catalans. Però clar, dintre 7.000... I lligàvem tots aquests vins del món amb això. I vam fer una cosa molt xula, i em faig això i em callo ja, perquè si no... Nosaltres vam ser pioners, perquè a mi em va agafar la neura, i el bo de tindre un cap que té molts calés és que los deseos se cumplen a vegades, ¿vale? Nosaltres vam ser pioners per dir, Sergi, es deia Sergi, hem d'ensenyar qui hi ha al darrere, perquè la gent vingui a menjar i tota aquesta feina que jo faig de treballar amb 80 i pico productors tingui un sentit. I vaig dir, hosti, per què no fem unes fotos i les ensenyem d'alguna manera? I teníem una paret, un projector, i llavors primer tenies la carta, podies escollir, i a les 10:15 de la nit, o a les 3:15 del migdia, quan es tancava, que ja no podies demanar res més, de cop apareixia la Maria Grau, que ens feia els prèssics, certes verdures, els tomàquets de penjar, els del pollastre, els de la tòfona, i era com un mantra tot el dia. I després vam fer uns llibres, com vam fer el Fasvinic, que era un bar d'entrepans top, vam ser pioners amb això, i en els llibres hi havia 2 frases que els productors deien sobre ells mateixos. I la gent els agafava i se'ls enduia a casa. Tots aquests productors, de cop, van començar a entrar a restaurants de nivell. I d'allà van començar a baixar, perquè els que havien treballat a restaurant de nivell i després se'n anaven a treballar, i són ara productors que arriben a molts llocs. O sigui, la importància que tenim nosaltres de posar en valor aquesta gent és superimportant. Perquè nosaltres ens veuen, a ells no els veuen en un plat. Però si tu no ho expliques, ningú sabrà qui són ells, qui sou vosaltres, ningú, enteneu-me, eh? En canvi, si tu al restaurant cada dia dones de menjar 60, 70 persones, i aquestes 60-70 persones que van passant totes, us van veient i us van tastant, al final això entra. Imagineu-vos la importància que tenim com a restauradors. I em callo.